Una nit de lluna plena, tramuntana amb la carena lentament. Fa respecte a enfrontar-se a Shakespeare. El que passa és que amb els clàssics sempre t'hi enfrontes, sempre has de tenir molt respecte i a la vegada has de tenir molta manca de respecte. Jo crec que estem il·lusionats perquè després de tant temps trobar un repte, una il·lusió i una por, perquè al final en un espectacle d'aquest tipus tens por de dir serà diferent, però és com treballàvem al començament. De la mateixa manera que l'equip que hi ha aquí hem fet, si veieu, la dramatúrgia la firmem tots. La música la fan els actors, és a dir, ens trobem davant d'un espectacle a capella. Nosaltres ens basem sobretot en l'univers musical de Lluís Llach per dibuixar una partitura nova. No hem anat a buscar de dir, ostres, quines són les cançons que vols sentir al públic de Lluís Llach i les anem a enxugar aquí a veure com podem muntar el saló, sinó que hem prescindit d'això absolutament. És un espectacle nou que no s'ha fet mai i que està per descobrir i perquè és arriscat. Per tots els seus ingredients té un cert risc. Jo penso que dins la creació el risc té molt de valor i que jo crec que contindrà poètica, contindrà plasticitat, serà emotiu, però a la vegada també pot ser rítmic, trepidant i cru. Mitja vida conformitat, l'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sens vida.